Bé, juntament amb això, la carta tan esperada, el del document que ha sortit després de tot el sínode de la família, Amoris Laetitia. El primer que diré és la positivitat que ja només el títol té en tots els seus escrits el papa francès. Quan va començar, la primera carta era precisament també la joia de l'Evangeli. Ara és la joia de l'amor. Quina manera de començar sempre en positiu. Bé, ja sabem molt que no s'ha dit res nou, que no s'ha tret la doctrina essencial de l'Església, però s'han obert camins. És la manera de fer que té el Papa. Jo em quedaria, no he llegit en profunditat en la carta, per tant, no puc dir tot el que... Però em quedaria amb el capítol 8è, que és un capítol molt maco, en el que parla, sobretot, de l'evolució de la vida familiar, de noves formes de vida familiar, com no s'havien parlat encara, i amb una situació actual que analitza molt bé, doncs no treu el que és essencial del matrimoni segons la doctrina de l'Església, però sí que obre la porta amb uns verbs que són per mi importantíssims. El primer verb és acompanyar. El segon verb és acollir. Perdó, el primer és acollir, el segon és acompanyar, el tercer és discernir junts i el quart és tenir misericòrdia i tenir una capacitat de posar-se en la situació de l'altre. Tot això, ja sé que molta gent pensa que no ha arribat a el que voldríem arribar, però jo crec que és un pas molt important i que és aquesta la manera d'actuar d'una església que va canviant de ser anatema, com era abans, a ser comprensiva, dialogant, discernint i acompanyant. Crec que és un pas que podem valorar i que ens obre un camí nou, tant a la vida familiar. Són precioses totes les recomanacions que fa d'una vida familiar, que es veu que l'ha viscut ell, en la seva família, perquè diu coses molt casolanes i que fan que el matrimoni sigui més feliç i que porti aquesta alegria, aquesta joia d'estimar-se.